Ready to play. Bona nit i benvinguts a Ready to Play, el primer programa de videojocs i molt més a Ràdio Molins de Rei, que s'acomiada d'aquest 2017 fins ben entrada ja al 2018, fins al 8 de gener. Molt bé, doncs avui comencem amb el número 62. I tot el que parlarem avui i els programes anteriors ho podeu trobar al nostre podcast a iVoox, iTunes i a radiomolinsderrei.cat a la secció de la carta. I no patiu perquè continuarem estant a les xarxes socials. Ja sabeu, a Facebook i Instagram com a Ready to Play i a Twitter. A Twitter què? És que... Digue-m'ho, que em trobava a faltar. Dani, digues al Twitter, corre. R2P Ràdio, el 2 amb número. I allà podeu criticar el nostre programa, comentar les publicacions, ens podeu dir el molt i molt que ens trobeu a faltar i col·laborar amb les nostres propostes. I clar, no oblideu que ara tindreu molts dies que només per escriure qualsevol d'aquestes xarxes socials ja teniu la possibilitat d'aconseguir un regal. Un val per un lloguer gratuït de videojoc o pel·lícula a Molins Videojocs, la botiga de videojocs del carrer Carril número 40. I el guanyador d'aquesta setmana, com no podria ser un altre, és el Martí Lucas Feliu, que a part ha encertat la pel·lícula. Sí, i a més l'hem de felicitar perquè ens hem entrat aquesta setmana de que un joc de taula que ha creat amb el seu company Josep Izquierdo sortirà editat per GDM Guerra de Mitos Edicions, en format físic, o sigui que us engresquem a buscar-lo perquè estem ben convençuts de que serà un gran joc i ens morim de ganes de provar-lo. Felicitats, Martí. Ostres, doncs sí, Martí, moltes felicitats pel joc i moltes felicitats per ser el guanyador del nostre concurs, evidentment, que és molt més important. Pots passar a recollir el teu val a Ràdio Molins, aquí al carrer Foment, número 6. I potser et convidem un dia a parlar del joc. Potser. Segur. Ja veurem. Segur que sí. Sergi? I tant. Guerra de mitos, evidentment. I bé, nosaltres seguim presentant l'equip. Doncs com ja esteu veient, avui serà un programa una mica especial, ja que és l'últim en què acomiadem aquest any tan fantàstic que ha estat per tots nosaltres, i és que ens hem ajuntat la major part del grup per fer-vos unes recomanacions. Seran molts dies separats i no volem que us quedeu amb falta de material de tot el que parlem a Ready to Play. Per tant, tots els que estem asseguts aquí a la taula, que les presentaré, us farem una recomanació perquè aquests dies es facin no tan llargs. I tenim aquí a la taula... Tenim en Rafael, la Nani, hola, el Vicenç, hola, el Sergi, hola, i el Jason, hola, i el Xavi Soler, que sóc jo, que ja feia molts dies que no venia i tenia moltes ganes de tornar. I de totes les recomanacions, em penso que em toca començar a mi. Sí, et toca a tu. Doncs som-hi. Doncs, companys, jo us faig una pregunta. De totes les recomanacions que podria fer en un dia com avui, què creieu que avui us vindria a portar? Torrons. O unes recomanacions per cuidar nens o alguna cosa. Sí, de bolquers o... sí. Doncs no. Anava a insultar-vos, però no es pot fer a aquesta hora, que no, Montano? No, vale. Doncs bé, suposo que parlant sempre de videojocs, possiblement hagués pogut parlar d'un videojoc, però m'he estimat més parlar d'un factor paral·lel, un daño colateral, que en diuen que és una revista de videojocs. Bueno. Que, són molt conegudes les revistes de videojocs que es publiquen a nivell nacional, que podem trobar a qualsevol de les fantàstiques llibreries que tenim aquí a la vila, però no és una d'aquestes. Costa molt, que duri una revista al mercat.
té que tenir algú molt especial perquè sigui duradera en el temps. Sí, i molt de suport, a més. Tant econòmic com globalment de la indústria. Jo us parlo una revista més independent que ha hagut de batallar molt per mantenir-se fins al dia d'avui, però que ha tingut una base sòlida, que és la que no s'ha volgut mai desenganxar. Aquesta base és no voler tenir publicitat de cap mena a la seva revista. És molt fort, eh? Que complex, sí. Sí, que és complexa, perquè a més, evidentment, tothom sap que el suport econòmic és el que sustenta la major part de tots els temes comercials, i menys en la indústria del videojoc. En aquest cas, què passava? Ells el que no volien era tenir un sostén econòmic per part d'empreses, que ja n'hem parlat d'alguna i sabem com se les gasten, doncs tenir un sostén econòmic de part d'una empresa desenvolupadora distribuïdora de videojocs al que li acabes devent sempre alguna cosa i en la que no pot ser del tot neutral en les opinions dels seus videojocs o de les seves gestions. Per tant, ells sempre han volgut treballar amb una postura totalment neutral, autèntica, totalment amb opinió personal i crítica. Us estic parlant de Games Tribune Magazine. És una revista que, dins de que estan damunt dels videojocs, és coneguda, l'únic que només se sustenta a través dels atribucions econòmiques dels socis. O sigui, és una revista per socis. Correcte. Per subscripció. Exacte, per subscripció. És l'òmnium cultural dels videojocs. No entrarem. Vale. El que s'ha de saber de Games Tribune és que després de donar-hi moltes voltes, i n'ha fet moltes, ara després farem un petit repàs, han arribat al terme en què tenen 3 tipus de subscripció. Una és el digital, el que pots llegir la revista en PDF, que en el que dona és un recolzament econòmic, després explicaré per què. L'edició física, en la que estàs pagant l'edició física de la revista, que te l'envien a casa, i a més pots accedir a tota la col·lecció de revistes en PDF, i llavors hi ha el soci Premium, el soci Gold. No sé per què, crec que tu ets Premium. Des de fa 2 anys. Hòsties. Quants anys té la revista? Aquesta edició en concret, 2 anys. Soci fundador. Sí, estàs allà a la que salta. Sí, bueno, avui parlem de fans, em sembla, de la gent fanàtica de coses. És que m'ha encantat molt la seva postura i la respecto moltíssim, perquè, a més, penseu que és un grup nombrós, són bastanta gent, són uns quants redactors, que pràcticament no guanyen res per fer la revista. Econòmicament és poquíssim el que es guanyen. És més, són molt d'avançar ells molts diners que després se les juguen si tornen o no. Explico una anècdota. Van anar a una fira, a la Gaming Madrid de l'any passat, em sembla, i van dir, imprimirem revistes anteriors per fer publicitat i vendre-les a l'estand. Doncs no els va sortir bé la jugada i van tornar a casa amb un munt de revistes i amb un dèficit d'uns 1.000 euros aproximadament. L'empremta, a qui li devien aquests 1.000 euros, va dir que fins que no els cobressin no farien la nova remesa de revistes que ens tocaven, als socis, la que tocava, vaja. Doncs ens van escriure a la zona de socis, que n'hi ha una perquè tots els subscriptors, explicant-ho, dient que ho havíem fet malament, que estàvem bastant atemorits, sobretot pel fet de no poder complir nosaltres, i llavors van fer com una espècie de... us demanem ajuda. Llavors van fer com un crowdfunding. Una caixa de solidaritat, podríem dir, també. Bé, el que van fer va ser un sistema de recompenses. Van dir, necessitem diners, llavors van dir, doncs, qui aporti X diners tindrà subscripció de per vida gratuïta. Qui porti X diners, tenim la peça col·leccionista que guarda aquell redactor, la dona perquè d'això. Però això és molt fort. I hi havia Quina llàstima. N'hi havia una peça que era qui donés X diners s'emportava una edició col·leccionista de GameCube de color taronja japonesa, que era personal del director de la revista. Sí, van vendre coses. Ostres. Ai, que pena. Llavors, què va passar? Que això van posar-ho un diumenge a la nit, I va volar. i el dilluns al matí ja havien recuperat tots els diners que necessitaven per pagar a la impremta, i inclús molta part dels socis van dir que el seu regal no el volien. No el volien. volien continuar. Molta gent que havia donat, diguem, la recompensa de per vida a la Games Tribune, que no feia falta, que ells volien continuar invertint dins del projecte. Això què vol dir? Que han aconseguit Fidelitzar. sí, una comunitat que no només ve a gaudir del consum, sinó que s'involucra molt en la revista i com es fa, i ells es comporten paral·lelament molt bé.
perquè dins de la zona de socis et comenten, et pregunten, tenen molt en compte les opinions dels altres, han fet canvis, perquè a diverses persones els hi va semblar que seria millor i ha resultat ser millor, els hi ha semblat bé. Llavors, els socis Gold, els Premium, un dels avantatges que tenim és que el magatzem de la revista és preciós, eh? No val a dir que les crítiques i tot el que s'escriu dins la revista és molt digne, d'aquí cap a dalt, i ho tenen repetit d'una manera molt enginyosa, i és que a part dels anàlisis poden parlar tant d'un joc actual com d'un joc retro o un joc de fa 2 generacions enrere. Perquè això depèn del redactor, el que li vingui de gust parlar i del que ha estat jugant. A les Premiums, a part de la revista, podem escollir la portada, que vulguis que no, això fa bastanta gràcia. Com? Que pots escollir la portada? Sí, fan dues portades amb edicions d'imatges de la indústria i pots escollir quina és la portada de la teva revista. Igual que els còmics, doncs, que fan portades exclusives, exacte. A més, també dins de la part de redacció hi ha il·lustradors que fan una làmina mensual. Aquí n'estic ensenyant una, això el món de la ràdio no es veu. Estic ensenyant una que és sobre el Castlevania, que és exclusiva pels socis Gold. Aquí hi ha el meu nom i el número de socis. Soc el soci número 26. Molt bé. Sapigueu. I cada 3 mesos tenim un especial sobre una saga, que també ho estic ensenyant, d'un videojoc, que aquest any també ens toca el Castlevania. S'ha fet fins ara el Dark Souls, els Pokémon, el Legend of Zelda. O sigui, se'ls gasten, eh? Això val pasta, no? Està molt bé. I tot el material, que el podeu tocar si voleu, vosaltres, els oients, em sap molt de greu, us el deixo quan vulgueu, és del material excel·lent. És bona qualitat. Per la meva banda. Es veu bo. Llavors, dins d'aquests apartats també tenim en compte de que ara hi ha una col·laboradora que fa receptes de cuina, Toma. en què fan reposteria en formes de personatges de videojocs. Dic, si anava de Castlevania, m'imagino tots els pastissos sagnant o alguna cosa així. Que és molta gràcia. Però bé, també us he de dir, abans d'acabar, que podeu visitar la seva pàgina de gamestribune.com, en el que podeu llegir les seves edicions digitals anteriors, i ara mateix podeu llegir la d'octubre, la d'octubre, de manera digital a través d'ISO, que és un lector multimèdia, i allà sí que van acceptar publicitat. Vale. Ens van avisar, a tots els socis, ens va dir, mira, per donar més difusió a la revista, acceptarem publicitat dins d'aquesta edició digital que ara regalarem perquè es vegi a través de multimèdia, i aquesta publicitat serà la vostra. Socis Gold, qui tingui un canal de YouTube, qui tingui un programa de ràdio, qui tingui alguna mostra dins del món del que estem parlant que vulgui ser publicitat, ho farem perquè us ho mereixeu. Per tant, us recomanem que entreu dins la seva pàgina web, que visiteu i que fullegeu virtualment els seus articles i trobareu un fantàstic anunci de Ready to Play que va dissenyar el Jason, que és preciós. Gràcies. I ja ens trobareu. I és una bona lectura per passar tots aquests dies de Nadal. I fins aquí la meva entrada. Bé, doncs jo avui us vull parlar de Super Mario Odyssey. Qui hagi jugat al videojoc nou de Switch, bueno, nou, ja fa un temps que ha sortit, de fet va sortir el 27 d'octubre, però he jugat des de que va sortir. Hem de dir que el Rafael no ha parat de parlar del joc. No he parlat de... Exacte, soc ara fan afèrrim de... I he de dir que és el primer Mario que em compro a la vida, que té nassos, perquè ja fa molts anys que existeix. És el 19è, diguem, de la sèrie de Super Mario i el 7è joc de plataformes 3D que es fa sobre Mario. És un joc molt diferent, és un joc exclusiu de Switch. El que estàvem sentint des de Joc de Sons, us ho recomano, després parlarem d'aquest compositor. És el primer nivell, un món de barrets, sí, un món de barrets, i té un ambient molt Tim Burton. Sí. Jo l'he vist. Una casa de barrets, no. Un ambient de barrets. No és el mateix, eh? Són coses molt diferents. Bé, el joc és molt diferent dels altres perquè és un joc de món obert, o el que se'n diu avui en dia de món obert, en el que et permet explorar gairebé tot arreu per on vas, i ha sigut, a més, una qualificada ja com a obra mestra i un dels millors videojocs de tots els temps. És a dir, ha trencat gairebé tots els rècords.
És un joc de Mario, per tant és un joc de saltar, és un joc d'arribar molt amunt, de fer moltes tombarelles, moltes piruetes, un plataformes 3D amb molts moviments, però el joc és una miqueta diferent. Bueno, l'argument el vull explicar una miqueta. Tot comença amb un vaixell flotant, on aparentment Bowser i Mario estan barallant-se perquè Bowser vol forçar a la Peach a casar-se. Passats. Sí, però molt Altra pesat. vegada. De fet, ara ja va amb el traje de nòvio posat, el Bowser, la Peach ja a punt de vestir, però encara porta el seu traje rosat, i misteriosament porta una estranya diadema al cap, la Peach. Una diadema que té ulls. Mario està lluitant i enmig del combat perd la gorra, cau del vaixell i la gorra es trenca. Com? La gorra de Mario es trenca. Es queda sense gorra. Queda enganxada amb unes àlies vale. i pap, es rebenta. Resulta que ha caigut en el món dels barrets, que no casa dels barrets, i es troba amb un barret que també el veu, l'explora, no sap què està passant, li comença a tenir por, però el barret es fa amic d'ell i li explica que la diadema també és la seva nòvia. Per tant, els dos uniran forces per anar a salvar les seves respectives parelles. El poder del amor! El poder del amor i de la boda no forzada, por favor. És un joc de dobles parelles. Però algú li ha preguntat a la Peach què vol fer a la seva vida? No! Ah, Mai li han preguntat. Mai li han preguntat. a la Peach. I, de fet, per què el Mario la va salvar? Potser no vol ser salvada. Exacte, potser tampoc vol i li agrada el Bowser con sus O no li principios agrada a i- ningú. No te digo nada. No li segueixis el joc. perquè No, aquí no, podem no, acabar no, el si no programa. li deia per seguir-li el joc. És que la trama es va complicant. Perquè, a més, Bowser no té prou amb casar-se amb la Peach, sinó que vol casar-se amb les millors condicions possibles. I llavors anirà món per món saquejant tot el que fa falta per una boda perfecta. El pastís, el tratge, l'anell, el ram més meravellós, el sopar més magnífic, el banquet més fantàstic que pugui trobar, i anirà, això, destruint tots els mons pels que vagi passant. De fet, el joc, a diferència de tot això, s'han anat trobant moltíssimes coses, en aquest cas són llunes, en altres jocs de Mario s'havien de trobar estrelles i diferents coses com sols o altres històries. Les monedes i allò, I us he de dir que li vaig deixar la consola a ma mare 2 minuts i es va enganxar. No li podia treure. És que tot té vida, tot a sota d'una llibreta, a sota d'una roca, a sota d'un edifici, qualsevol cosa hi ha un lloc amagat. Però, bueno, si és joc de sons, parlem una miqueta de música d'aquest joc. Anem a escoltar un tema que a mi m'ha agradat molt. Això és música de videojoc? Això és música de videojoc i és del Mario Odyssey, sí senyor. M'arribes a dir que és d'una sèrie dels 80 Sí. I tant. i, bueno, em O fotreu, dubte. Jo la situo allà als 70. Als 70. Fins i tot més enrere dels 70. Sí. Miami Beach. Miami Beach, fins a com se sent aquell Hammond, no? Aquell instrument que és com una mena de piano, que va sonar la contrarèplica a la guitarra funky dels 70. El compositor de tota aquesta banda sonora és Naoto Kubo, i no és gaire conegut, de fet fa Nintendo des de fa molt poquet, des del 2013, i l'únic joc conegut que se'l coneix abans d'aquest és el Captain Toad, que per cert també sóc molt fan. Per la Wii U. Sí, la composició ha sigut feta juntament amb Shio Fuji i Koji Kondo, però de Koji Kondo no en parlarem perquè és el senyor que va crear la música de Mario, dels Zeldas, del Duck Hunt, i porta 1000 anys a Nintendo, per tant és com... no cal, vale? Sí que vull fer un comentari sobre això. Escoltem un moment d'un tatusset d'això, una miqueta més amunt. Fixeu-vos que és molt funky, molt dels 70. I en aquest món, que és el món del bosc, el món on hi ha moltíssima vegetació, hi ha uns robots estranys de color groc que són estranyament similars a certa pel·lícula de l'any 1972 que es deia Silent Running, Naus silencioses. No sé si algú d'aquí la coneix o sap de què va. Montano sí que ho sap molt bé, perquè hem estat parlant abans d'això. És una pel·lícula d'en Douglas Trumbull, un èxit de crítica per un fracàs de taquilla, en el que en un planeta molt llunyà i en unes naus, vivint en una mena de silenci absolut, doncs uns robots tenen una mena de cultivar una sèrie de coses i plantes i històries per mantenir-se vius. De fet, aquest senyor, el Douglas Trumbull, comento així en plan un poco McFly, que
És un dels creadors d'efectes especials del 2001, Blade Runner, i director de molts efectes especials. La banda sonora és exquisita de tot el videojoc, té molta música, jazz a una ciutat que es diu New Donk City, i té una cosa molt curiosa. Resulta... És lo mismo. És lo mismo, perquè resulta que en tots els mons de Mario existeix un lloc secret on pots viure una petita búsqueda en 2D. Llavors han fet la mateixa versió de totes les cançons en versió chiptune exactament igual. Que bo. Que bo. I pots estar variant d'un món a l'altre i estan les dues perfectament sincronitzades quan entra una o entra l'altra. Que bo. És una meravella. De fet, és tan meravellós que en cert lloc, no diré on, hi ha tot el Super Mario Bros. Primera fase per fer-la sencera. Hola. Ho he vist i és molt xulo. És molt xulo. Jo us el recomano, és el regal d'aquesta Nadal, Switch sobretot, i Mario Odyssey. Són moltes hores, moltes llunes que trobar, 999, jo em porto 864, i ja m'està començant a costar trobar unes quantes. I res, i fins aquí. Ho deixarem aquí, la meva recomanació. Vale, comencem. Ja hem dit abans que el guanyador que ja havia encertat la pel·lícula era el Martí Lucas Feliu. Sí. Va encertar que era Pesadilla antes de Navidad. Aquesta música la coneix tothom. Vale, de qui és Pesadilla antes de Navidad? Del Tim Burton, no? Com a productor. Ell no dirigeix la pel·lícula. En mi opinió, la seva millor, llavors. Com a productor. No. A tot, cineasta, a tot. com a cineasta en general. Hater. La pel·lícula és del 93. Com hem dit, sempre surt els crèdits, no? Pesadilla antes de Navidad de Tim Burton, però no era el director. El director era Henry Selick, que era un antic animador i company de Tim Burton a la Disney, perquè recordem que Tim Burton havia treballat dibuixant a la Disney. Vale? I, bueno, la idea i el disseny de personatges sí que és del propi Burton. Ell estava enfeinat llavors fent Batman Returns, la segona de Batman, i llavors li va passar la feina. Tampoc cal, No. Bueno, ell va escollir fer Batman Returns i li va passar la feina al seu company i amic, el Henry Selick, que va fer bona feina, no? I què més ha fet el Selick? El Selick després va fer James i el melocotón gigante No està mal. i Coraline, que hem de dir que a totes dues el personatge principal de Pesadilla antes de Navidad, el Jack Skellington, no? Qui no recorda aquest personatge, fan cameos. Apareixen aquestes dues pel·lícules, a James, al melocotón gigante i a Coraline. A James hi ha una escena d'un barco pirata, es veu que apareix ell, i a Coraline, d'una manera molt, molt fugaç, a el que és el rovell d'un ou trencat. El reflexe. Ah, sí? Sí, algo així. Bueno, la idea de Tim Burton de fer això de Pesadilla antes de Navidad ve d'un poema que ell va escriure inspirant-se al veure que el que són les decoracions de Halloween en el seu poble s'acabaven fusionant amb les decoracions de Nadal, perquè començaven a canviar la decoració quan començava la campanya de Nadal. I llavors es veien coses molt estranyes, doncs de carbasses, amb Pare Noel i coses així. Tota la pel·lícula, i aquí és on em vull centrar, tota la pel·lícula està rodada en stop motion. Una tècnica que Burton ja va fer servir a Beetlejuice. Aquesta és bona. Bueno, Sí. va, sí. Jo estic d'acord. Beetlejuice. Aquesta Sí, és bona. Però recordem a Beetlejuice les escenes de los gusanos de arena i tot això era Stop stop motion, motion, quan la barandilla de l'escala es transforma en serp, amb la cara del Beetlejuice i tot això és stop motion. Què és stop motion? No ho sé. Aquí faltaria una musiqueta de terminologia. No, De cinema. deixarem la de Pesadilla. Stop motion és la tècnica d'animació on es modifiquen els elements de l'escena i cada modificació s'enregistra, vale? Com una imatge independent. Pingu. El Pingu, per Fotos exemple. frame a frame. Frame a frame.
fotograma a fotograma. Cada fotograma és una imatge, és com fer fotografies. El que passa que un cop s'han enregistrat totes i es passen com si fossin un vídeo, es veuen seguides i continuades. Llavors dona la sensació de moviment. Jo tinc que confessar que de petit vaig fer una pel·li de stop motion, petita, 3 minuts. Home, 3 minuts, tela, Un cap de setmana sencer va ser per fer-la, amb cinema Super 8, Ostres, que què xulo. n'estàs dient? el que sents, amb cinema Super 8 i amb Masters de l'Universo. Hola! I això es pot veure? Sí. Pues, això ho hem de veure. La volem. Això ho hem de veure. I Què l'hem no de has fet comentar. tu a la vida? No t'ho diré ara, aquí, perquè no és hora. El Rafael sempre em sorprèn amb alguna cosa, alguna cosa que la deixa caure com si Ho res. tenia molt callat, no deia res. Doncs, com tu deies, vas trigar tot un cap de setmana. Per fer 3 minuts, Per fer 3 minuts. És que per fer una pel·lícula stop motion es triga molt de temps. Fins i tot van començar a rodar la pel·lícula aquesta, Pesadilla, molt abans de que el guió estigués acabat. Perquè, per exemple, van començar la pel·lícula fent l'escena de la cançó de What's This? Què és? Què és? No Què puede és? ser. Pues aquesta cançó més o menys dura uns 2 minuts, d'acord? Pensem que en el cinema cada segon conté 24 imatges. Són 24 fotogrames per segon, d'acord? Vale. Si calculem això, si en un minut hi ha 60 segons, vindrien a ser unes 2.880 imatges. Sí, he calculat això. més o Algo menys, així, sí, no? Sí. No, jo ho tinc apuntat, no. Doncs, en aquesta pel·lícula, per animar tot un minut, només un minut, trigaven més o menys una setmana. Clar, per fer tota la pel·lícula sencera van necessitar 3 anys. Clar, no es mourà igual un braç de He-Man que mourà Clar, tot allò. És allò que està cantant. a més, cada lip-sync, no? lip-sync, cada personatge tenia el seu cap, que li canviaven per modificar les expressions. El Jack Skellington tenia 400 caps diferents. Era pastelina o no? No era plastilina, eren ninots. Amb De resina. metall a dins, sí, Amb- i anaven modificant els amb els braços. filferros. Sí, els Són filferros. com de goma Sí. Sí. i amb un armazón de I llavors li ferros. canviaven el cap, de somriure, de content, de trist, i d'això, i anaven canviant. Clar, d'això era el cinema, que són 24 imatges, i ara m'he perdut, jo. Ja no sé què anava a dir. Clar, si això ho passen a vídeo, què? Això sí ho passen a vídeo. Després això ja està gravat en format cinema, en format vídeo hi ha conversions que ho fan les màquines, que ho passen a 25, perquè penseu que, per exemple, aquí a Europa són 25 fotogrames per segon, és a dir, un fotograma més que al cinema, però, per exemple, a Estats Units és a 30 fotogrames per segon. Aquí hi ha més fotogrames en una imatge. Llavors, són conversions que per temes complexos dupliquen camps de la imatge i llavors queda el moviment fluid, perquè no quedi estroboscòpic. Estroboscòpic? Estroboscòpic. Tòpic no, estroboscòpic. Tòpic. I Allò de les discoteques que faig. Ja, Sí. sí. I fins aquí el que puc dir de Pesadilla antes de Navidad. Ja està. Vale. Una pregunta. El tema de l'argument de Pesadilla... És que jo l'he vist una vegada, va ser l'estreno i no l'he tornat a veure. Ostres, Estreno. L'estrenada. De quan parles, tu? del 93. Uf. El 94. Ai, t'anava a dir una cosa. 4 dies. Digues 4 dies, ja està. Jugàvem als He-Man. Com funcionava l'argument de Pesadilla antes de Navidad? Pues és el Jack Skellington que de sobte es troba un portal màgic que va parar al país de Nadal. Al bosc de les festes. Sí. Cada arbre hi havia, Hi havia una una festa. festa. I llavors obre la porta del Nadal i es fica allà dins. I llavors segresta el Pare Noel i ell vol fer el seu Nadal. Però ell és Al món de Halloween. És el món de Halloween. Claro, és veritat. Fue un Nadal un poco I macabrilla, jo crec que és bona pel·lícula per veure el Nadal. Sobretot aquest Nadal. Sobretot aquest Nadal, clar. El segrest, dius? Per ja veurem què A passa. veure què passa. Jo puc recomanar aquesta o La jungla de cristal. Ah, També doncs és mira, a mi la jungla me la fan pel·lícula- veure, me la fan veure cada Nadal, Nadal, sí. aquesta de la I jungla. tant. La jungla vam parlar la temporada passada, o sigui que És veritat. ja està. Fantàstic. Molt bé. Passem a la següent. Avui us porto jo una sèrie, també, que crec que va bé per les festes nadalenques, més que res perquè avui és curteta.
És Sherlock, una sèrie de la BBC, una sèrie britànica, que només té 4 temporades, i són 4 temporades de 3 capítols per temporada. Però estem parlant de Sherlock Holmes. Sherlock Holmes, sí senyor. Sí, l'obra de Sir Arthur Conan Doyle, que s'ha adaptat 1000 vegades a la televisió, al teatre i a sèries en tot. Aquesta, que d'especial ha de tenir alguna cosa especial, no? Aquesta d'especial té, per mi, el principal són els actors. Els actors, i en segon terme serien els guions. Però els 2 actors principals són els que porten la sèrie a sobre. D'una banda tenim el Benedict Cumberbatch, que ara... Khan, no? Sí, De Star Trek. ha sortit Sí, a Star el Trek. Khan de Star Trek. L'han fitxat fa poc per Marvel també, que està fent de Doctor Strange, el veurem ara a les Guerres de l'Infinito. Smoke de Hobbit. Heu de veure els Cómo se hizo, fent Sí, Smoke, sí. la captura de moviments. Espectacular. El veus allà arrossegant-se pel terra com un cuc, és increïble. I l'altre actor, que és el Martin Freeman, que igual en cinema ha fet una miqueta menys, encara que era el Bilbo de la trilogia del Hobbit, però també se'l pot veure a la primera temporada de Fargo, fa un papelón que no té res a veure. Molt bé. No sortia també a Sherlock. Doctor Who, potser? No, ha sigut quan jo... El Martin Freeman em sembla que no. No. No el tinc jo ubicat, però... Surt a també Zombies a Party. Zombies Party, sí. I alguna Vaja. pel·li de sèrie B anglesa també és per veure'l, sí. I lo divertit de la sèrie és veure com aquests 2 personatges, que no tenen res a veure l'un amb l'altre, a priori, encaixen bé a mesura que van investigant els diferents casos. Molt bé, sí, perquè deies que els guions és la segona... No? Primer els actors, després anem pel guió. Sí, els guions estan molt bé perquè he dit que eren 12 capítols repartits entre 4 temporades, més un especial, i cada capítol és tancat. Tenen un cas del capítol que funciona bé, comença i acaba, sobretot a les primeres temporades, i després poquet a poquet van afegint alguna de trama de fons des del final de la primera. Va, són autoconclusius, llavors, no? Sí. I llavors, que són de 20 minuts els capítols? No són de 20 minuts. Vale. Són capítols d'una horeta i mitja, només. Ah, és una pel·li. Són És una pel·li. Llargmetratges. Són curtets, sí. Molt bé. És 1 hora i mitja per capítol. És com una pel·lícula. Una pel·lícula curta, però són pel·lícules. I a part dels personatges principals, a Sherlock hi ha més que destaquin? Sí, n'hi ha uns quants. Són més aviat secundaris. Acompanyen... És que els altres 2 es mengen la pantalla quan surten. I llavors n'hi ha uns quants més. Hi ha els típics dels llibres, també adaptats als dies d'avui, perquè no ho he dit, però el que fa Sherlock és portar-te el mite de l'Arthur Conan Doyle, te'l porta al segle XXI. És el Londres actual, investigant amb mòbils, tenen internet... Clar. És un pas endavant. I em sembla que són els mateixos títols que els llibres, oi? Els títols dels capítols són els títols de Les relats novel·les. originals del Ah, Conan bo. Doyle. Sí. Sí. Sí, i parts de la trama de cada capítol tenen a veure amb el relat original. Molt bé. Llavors, el que t'anava a dir, això dels personatges, Sí. jo destacaria 2. M'agrada molt el Moriarty, que no li agrada a tothom. És un Moriarty bastant especialet. Sí. És histriònic, sobreactuat i és per veure'l. O sigui, en versió original, encara més. Un Moriarty actual, clar. Sí, Un Moriarty sí, de l'època actual. té un moment a la... Té un moment amb música quan apareix a certa temporada, no diré quan, que dius la mare que el va Per recordar, no? Sí. I després l'altre actor que crec que destaca bastant és el que fa del germà gran del Sherlock, També. que No sé, és tenen el germans, el Minecraft. Sí, Sí. Mycroft. Sí, Minecraft Està, el Holmes. govern. Sortia als llibres, Sí. les novel·les sortia el Minecraft també. I és l'intel·ligent dels 2. Sí, és el Ah, llest. sí? Sí, és el llest. I el Sherlock, que és el El tonto? tontito. Sí, el tracte de tonto, quan es veuen el tracte de tonto, sí. Ostres. I està el govern. I el curiós d'aquest personatge és que l'interpreta un dels 2 creadors de la sèrie. O sigui, no només és creador, guionista i director, sinó que és actor i surt fent de germà del Sherlock. És el Mark Gatiss, l'actor, i si li veieu la cara l'ubicareu. Sí. Sí, no és un actor molt conegut, però ha anat fent cosetes i la cara és... Surt a reconeixible. Juego de Tronos, Sí. que és el del banco. banc. Sí, el Banco de Banco de Hierro, sí senyor. Surt bé. un capítol o 2, només. Sí, però som un poquet. Sí. Vale. I respecte a la producció de la sèrie, com ha anat la cosa?
A veure, és una sèrie que és de la BBC, que vulguis que no, sempre hi ha una qualitat bastant bona, sobretot en el que és ambientació. Però la primera temporada, especialment el segon capítol, es nota que no hi havia la pasta que van posar després. Van fer un capítol pilot, a veure com funcionava, va agradar molt, van encarregar un segon i un tercer, i el segon, per mi, justeja una mica en el tema visual. Després, la primera temporada ho va patar, i a partir de la segona és molt xula de veure. Sobretot el tema de localitzacions, perquè no estan tan tancats a plató, fan més exteriors, fan moltes més coses. El fet de fer una època actual dona peu a poder gravar en exteriors d'una manera molt lliure, no? Sí. M'encanta, també. Que si et bases en una sèrie de Sherlock Holmes de l'època, doncs clar, fica't amb un... Més pasta. Exacte. Victoriana, clar. No, i és això, és una sèrie que ha funcionat molt bé. És junt amb Doctor Who de la BBC, la sèrie insigna durant anys. Ok. Fins i tot tant d'èxit va tenir que tenien problemes els actors per fer noves temporades quan estaven acordades, no? Perquè hi havia problemes, tenien pel·lícules per fer i no sabien si hi hauria més temporades de Sherlock. Aquest és el principal problema que ha tingut la sèrie i amb el que no se sap si hi haurà cinquena temporada o no. El tema de que els actors, ja he dit, que funcionaven tan bé, per exemple, el Cumberbatch, el que fa de Sherlock, no va fer ni càsting. O sigui, el van veure en una representació i van dir, aquest és el Sherlock. I de veure'l en el primer capítol de Sherlock, a l'Spielberg li va donar un paper protagonista a Hollywood, només per veure'l en un capítol. Perquè us feu una idea del nivell que tenen els dos. Sí. Pues ara els hi passa això, que no aconsegueixen quadrar agendes perquè tenen tanta feina i rodar 3 pel·lícules junts pues no és fàcil. Molt bé, doncs ja tenim una altra recomanació en sèries per part del Vicenç i passem a veure què ens recomanen a Daus Minis i Fustes. Molt bé, continuem doncs amb una sèrie de jocs. Hem volgut fer una secció una mica diferent per consells de Nadal. Sí. Agafant idees d'algun podcast que he anat escoltant aquests darrers dies. Has copiat? He copiat, vinga, perquè no he plagiat. Picasso deia que podíem copiar, no plagiar. Molt bé. Per tant, he copiat, sí, vinga. Jocs per la sogra o per aquells que no juguen mai. Podríem començar. Vale, està bé. Home, està molt bé perquè molts cops ens ajuntem a dinar a taula, no? I tens ganes de fer jocs de taula, però com que entre que ningú sap, ningú li fa mandra prendre les normes. I doncs normes. són jocs, sí, que persones, per exemple, que no juguen mai, o per la sogra que es de quedar bé, o no, vinga. Vale, vinga, què ens proposes? Un dels primers jocs és l'Strike, que ja el coneixeu, hem jugat algun cop, jo vaig parlar-ne la temporada passada, vaig fer una mica de hype i algú el va comprar. L'Strike és un joc de daus, on simplement has d'aconseguir que es vagin repetint i no té més que tirar els daus en una superfície com un volcà, vas tirant els daus i els daus xoquen, quan són iguals els treus, ja està. Les filles del Sergi em van convèncer en 2 minuts. Vaig comprar per Amazon amb el mòbil. Sí, en aquell moment. És un joc molt senzill que va treure... És molt fàcil. És molt fàcil, sí, però divertit. Jo tinc una pregunta. Podria fer enfadar la sogra o no? Aquest encara no. Aquest encara no, vale. Sí, n'hi ha un... Després, hi ha un altre que es diu Kanagawa, que l'edita... Que la sogra digui el nom també, aquí tens. Sí, que l'edita De Beer, que aquí has de fer veure que ets un zen escrivà i que has d'aconseguir escriure una sèrie de traços, de manera que amb unes peces vas aconseguint aquests traços, molt senzill, com si fos una tria de cartes, per aconseguir una sèrie de traços que formin una lletra concreta que has d'aconseguir. Facilíssim. Preciosíssim, alhora. I zen, no? Has dit? Això no es poden enfadar. Fàcil d'entendre, tenen aquestes cartes, les poden aconseguir tirant una mena amb un blister de cartes, molt fàcil d'aconseguir. Es pot jugar després del sopar de Nadal? Correcte. I aquest és el dels 3 que presento, el més atractiu de veure. Charles Chevalier és l'il·lustrador, que un dia ja parlarem, i Bruno Catala, que és un clàssic de Beer. I finalment, Number 9, però s'escriu NAMBR 9,
És un Tetris. Un Tetris en joc de taula? Correcte. Sí. Xulíssim. Senzill de nassos, no és per jugones, sí que és per aquest tipus de persones que estan començant, o és un filler, si És un volem, filler, tot És un una si filler. volem parlar, És un filler, si sí. volem parlar no, amb una certa precisió. És un joc que es pot jugar en un moment donat, després abans de les postres, o si per exemple la tieta encara no ha arribat perquè ha hagut d'anar a portar el gos. Bé, en tot cas, number one. Es tracta de portar en un display una sèrie de peces que coincideixin de manera tetriana o tetriciana, no sé com es deu dir, d'acord? Molt senzill, molt senzill. Però són peces de... Perdona, Rafael, són peces del Tetris? No. No. No són peces de Tetris, són cartrons. El coneixeu, no? Sí, vam jugar. La Nani i jo vam jugar. Vam jugar Són números, ja... no? Són numerets, sí, Són sí, números que però tenen forma així quadriculada i llavors has d'anar col·locant d'una manera que diuen les normes. Però és molt fàcil. És molt senzill i diguem que aquestes formes de Tetris són aquests números i tu has de formar, has de tancar cada una de les pantalletes, cada una de les... Sí. Llavors per això, però les peces no desapareixen del... No. No és virtual, A veure, a mi no és m'heu virtual. dit Tetris, a mi no m'enganyeu. No és virtual, Això no és estaria virtual. bé. Clar, Ostres. és com quan alinees mobles a casa i dius, ostres, si A veure, desapareixeran els No és virtual, mobles. no. Farem una altra llista, a veure si ens dona temps com a mínim a 3. He preparat 4. Jocs per matxacar algú de la família que no tens bona relació però que no vols que es noti. La sogra, no? I que cadascú... Pot valdre igual. Aquí no he volgut posar apel·latius. I, per tant, li pots dir, és el joc, no t'enfadis. El cunyau. Correcte. Aquí he triat 3. Els 3 són molt similars, també seguint en aquesta tònica de persones que potser no juguen sovint, i he triat el Red 7, el Cròniques i el Abluxen. Red 7, Cròniques i Abluxen. Els 3 tenen en comú que són jocs de bases. És a dir, el primer que es queda sense cartes guanya, el primer que té tal combinació de cartes guanya, el primer que posa tantes cartes una sobre de l'altra guanya, és a dir, tipus de jocs de la baralla espanyola, catalana o d'on sigui, cartes que poden semblar-los que els hi soni aquell joc que estan jugant i que per tant no sigui tan difícil d'explicar-ho. Per exemple, el Cròniques, que és el dissenyador de Love Letter, no sé si us sona, el que has d'aconseguir és quedar-te sense cartes. Això sona, no? És fàcil. El Red 7, al final de cada torn, si vas guanyant, vas bé. Al final de cada torn, si vas guanyant, vas bé. És jugat tot un torn, el que ha guanyat més seguint una norma és el que guanya. I van canviant les normes. Sí? Això és el Red 7. Divertidíssim. El que té de bo aquests 3 jocs, Crònica, Abluxen i Red 7, és que els 3 no són avorrits per als que juguem molt. Jo tinc els 3. Són fantàstics. I finalment, Abluxen és un joc que publicarà Maldito Games en breu, sí? O ja l'ha publicat, i és un joc que té un cert temps, però has d'intentar jugar tantes cartes com sigui possible, de manera que cada carta que tinguis baixada a la taula, amb un sistema de rotació de cartes, doncs puntua positiu. Les que et quedin a la mà, puntua negatiu. Quan s'acaba la ronda, qui té més cartes a baix, guanya. En l'últim minut que em queda, vull anomenar jocs que vols jugar amb qui vols jugar de la família. Vale, És a dir, aquí cau bé. Aquest sí, correcte, aquest sí. I ràpidament està l'Unlock, la segona caixa. Sí. La segona caixa, Sí, que està el Azul, que es titula així, el treurà Edge, de moment és un èxit de vendes de Essen. És un joc que hi ha una sèrie de... Aquest és preciós de Aquest veure, és també. preciosíssim, sí, ja el tinc encarregat. Ai, m'ha escapat. Sí, ja el tinc encarregat, però el treurà Edge. I finalment, La noche que cayó Pompeia. D'acord? Aquest és un joc de Maldito Games, té molts anys, però l'ha editat ara fa cosa de uns 5 o 6 mesos, i és un joc de fastidiar els altres perquè al moment que tu agafes el seu Meeple i el poses dins del volcà és possible que s'enfadi, I així es fa un bon Nadal. Molt bé, doncs si no jugueu a jocs de taula després d'aquests dinars de Nadal és perquè no voleu. Correcte. Toi un piscine pour orchestre
I bé, com sempre, passem al final del programa amb la secció de No Només, amb la Nani. Nani, bona nit. Hola, bona nit. Què tenim avui? Doncs mira, jo portaré contes, que ja sabeu que m'agraden molt, ja he portat diverses antologies, i avui el que es porto és un llibre que recull els 12 millors contes de ciència-ficció i o terror que es van presentar al primer Premi Ripley. El primer premi Ripley, què és això? Doncs això és un premi com el d'Al·lucinades, que ja hem parlat en aquest programa un parell de vegades, i ve del mateix que Al·lucinades. Pretén visibilitzar i donar una empenta a totes les escriptores de ciència-ficció que tenim per aquí rodalies. Llavors està impulsat per Portal de l'Escriptor i Triskel Ediciones. Al maig es va anunciar la guanyadora i fa tot just 2 mesos va sortir el llibre publicat, que també el tenim aquí, avui amb nosaltres. El primer premi es titula Granja 357 i el va guanyar una dona, la Míriam Iriarte, i el finalista va ser Assimilació Cultural, de Mar Vietes. I hi ha altres 10 contes que també van ser seleccionats dels més de 770 que es van presentar. Val. Llavors, tots aquests contes estan en aquest llibre, Nani? Sí, tots aquests contes estan en aquest llibre. Molt bé, són 11 en total, llavors, 12. I què tal aquests contes? Doncs mira, com totes les antologies, alguns millor i alguns de pitjor, però en general la qualitat és força alta. Sí que és veritat que es nota que algunes escriptores estan tot just començant i potser falta madurar una mica l'estil, però promet. El que també és molt original d'aquest recull de contes és que està organitzat en 4 parts que segueixen les estacions de l'any. Llavors hi ha 3 contes que estan ubicats a l'hivern, 4 a la primavera, 3 a l'estiu i 2 a la tardor, en funció de l'època de l'any on sembla que estan ambientats. I això és força original. A més, el pròleg el fa la Elia Barceló, que ja paga la pena només llegir el pròleg que fa la Barceló i que algun dia en parlarem d'ella. I sí que hi ha moltes històries que van d'androides, que això ja és tot un clàssic a la ciència-ficció. Llavors, bueno, si us agraden els androides, està molt bé. I això de Ripley, per què ve? Bueno, doncs té molta lògica. I aquí el Montano, que és fan d'Alien, segur que sabrà per què. Jo agafo les paraules de l'Elia Barceló, que això ho explica molt bé. Clar, ella ens diu que Ripley va ser el primer personatge femení en una pel·lícula de ciència-ficció que no era ni una noia florero, ni una víctima, ni una damisela que necessitava ser rescatada, ni una femme fatal que portava pel mal camí al pobre protagonista. Era només un ésser humà que estava allà casualment i que va néixer dona, però no responia als rols típics de les pel·lícules. Era un personatge que lluitava per la seva supervivència en un ambient hostil i que al final guanya i és l'única que salva amb el seu gat. Spoiler. Vaya pedazo de spoiler. A veure, qui no ha vist Alien? 1978 Si no ha o vist Alien, 79 ja toca. No poden estar escoltant Correcte, aquest és programa. obligatori. Ja es pot parlar de Bruce Willis, Clar. també, Clar. en certa pel·li. Estava muerto. Estava de parranda. Llavors, bueno, jo crec que és una molt bona elecció per un recull de contes que tenen a veure amb la ciència-ficció que està escrita per dones. I bueno, estarem pendents de properes edicions. Sí que dir que si ens estan escoltant algunes dones que siguin escriptores, encara tenen temps per presentar-se al concurs d'Al·lucinades, que ja va per la Al·lucinades. 4a edició. S'acaba el termini el 31 de desembre d'aquest any. Pues au. I qui guanya un premi de 500 euros, que no és gaire, però bueno, també els diners que s'aconsegueixin amb la venda del llibre també es reparteix entre les autores. I l'obra publicada. Clar, ja està Clar, publicada, també. i això està molt bé. Pots entrar a Al·lucinades i allà t'expliquen quines són les bases per poder participar. Molt bé. Tenen Twitter? Tenen Twitter? Al·lucinades? Doncs no ho sé, et mentiria. Estic buscant-lo. Vale, o sigui que, Potser Nani, tenen ens has Facebook. portat 2 recomanacions. La del llibre, La del llibre i la d'escriure per presentar-se al premi. Molt bé. Això, ara el Nadal, no? Sí, Sí, sí. festes... Si tens vacances... Mira, pots les escriure. teves nenes potser d'aquí a uns anys estaran allà escrivint ciència-ficció. Segurament quan arribi ja estan escrivint perquè ens estan escoltant. Molt bé, nois. Doncs ja tenim totes les recomanacions fetes. Anem al comiat. Doncs, bé, nois, l'últim programa del 2017.
Vicenç... Ben trobat, Xavi, per fi, Sí. que puguis vindre al Moltes programa. gràcies. Tornaràs l'any vinent? Ja ho veurem. Tinc el consenso a casa, a veure què en diuen les al·lucinades. Vicenç, gràcies per tot d'aquesta temporada de moment. Fins l'any que ve. Penseu que podeu trobar més coses que explica el Vicenç, no només sobre sèries, sinó moltíssimes altres coses a la seva pàgina d'Arlantan 8. .blogspot.com. Ahí ho teniu. Sergi Sant Martí, Aquí estem. a jugar a jocs de taula amb tota la família, que Amb Nadal. tota la família, amb els amics. Dissabte, per exemple, hi ha jugones al Casal de la Carretera. Qui vulgui jugar al Club Bonins de Rol ha obert la secció de jocs de taula. Esteu convidats de 10 a 2 per tothom. Estupendo. Rafael, Molt bona nit. que passis un gran Nadal jugant al Mario Odyssey un Home, altre ja me cop. l'hauré acabat. Suposo la setmana que ve hauria d'entrar una altra. Entre les 900 i pico lunes. Per favor, sí. No, la setmana que ve és Nadal. Home, per això. No, però ja estarà, tu. Són moltes hores de tren i ja me'l passaré. I si voleu conèixer més de la feina que fa en Rafael, que sempre diem que el tio treballa molt amb els videojocs, podeu visitar... Té Twitter ja, el BitLogic. Sí, BitLogic Live. Doncs si podeu donar un cop d'ull i al·lucinareu. Que Segur aquest us va any, encantar. aquest any despertarà. L'any que ve despertarà i es donarà compte d'on està. Molt bé. Ho deixo aquí. I Nani, Jason... Adéu. Fins l'any vinent. un altre any. Fins l'any vinent. Si voleu veure més coses de Nani i el Jason, doncs proveu qualsevol cerveseria, que segurament... Ja es trobareu segur. Us ha deixat bé. Xerrat del món. I el Xavi Soler, que sóc jo, s'acomiada de vosaltres amb una forta abraçada i desitjant que passeu unes bones festes amb qui us dongui la gana. Fins l'any que ve, adeu! Adéu.